Anem a fer el següent exercici, aquest d'aquí. Primer de tot hem de crear aquesta taula i posteriorment hem de seleccionar les pel·lícules vistes amb anterioritat a 1990. Per fer la taula anem a crear una base de dades i dins de la base de dades crearem una taula de pel·lícules. Per tant, obrim el LibreOffice base. Li diem que creem una base de dades nova i finalitza. Aquesta base de dades li direm pel·lícules. Ara crearem una taula amb vista de disseny. Aquesta taula té de tenir aquests camps: ID pel·lícula, títol, director, any, format i vista. Pel·lícula, no utilitzem ni dièresis ni... Això li diem que és de tipus enter, li diem que és la clau primària i que a més la volem que doni un valor automàtic. Ara crearem un altre camp que serà el camp títol. Deixem batxar. Director, també deixem el mateix, no modifiquem res. Any, que serà el tipus data, és a dir, fetge. Fixeu-vos que aquí baix el format coincideix amb aquest. Si volessin canviar el format, clicaríem aquests dos punts i podríem entrar a un altre format, però deixem el mateix que veiem aquí. D'acord? I també el format de la fetge, és a dir, la forma d'escriure-la. I després tenim el format de la pel·lícula, que pot ser que seria barxat, i com que són tres lletres, això ho deixem a tres. I el tipus a tres, el tipus és barxat, i ara ens queda el que seria si l'hem vista o no. Fixeu-vos que això només pot ser que l'hem vista o que no l'hem vista. Sí o no, ser o fals, és un valor que es diu que és un valor booleà, quan només és possible cert, que sigui cert o que sigui fals. Podem dir que el títol seria una entrada requerida, etc, etc. Ja hem creat la base de dades i ara hauríem d'entrar les dades. Per tant, nosaltres guardem la base de dades, perdó, guardem la taula, la base de dades és tot en conjunt, pel·lícules. Us aconsello no utilitzar signes estranys per a l'anglès. Encara que jo ho he fet ara, és aconsellable no utilitzar-lo. O sigui, no utilitzar accents ni L germinades. En el cas de quan donem nom a les taules. Tanco. I la base de dades aquesta ja tenim la taula pel·lícules. Ara entrem les dades, això li donem que es vegi el tamany perquè es puguin veure totes les dades que anem entrant, i entrarem dues Blade Runner, director, escut i any 01-01-83, format DVD. I vista, l'hem vista. Ara entrem la segona, la Guerra de les Galàxies. I George Lucas. Zero 77, i format VHS. Vista també. Llavors, anem a veure com podem filtrar la informació. Una vegada tenim les dades entrades, anem a veure com podem filtrar. Si vull només que en surtin les que estan fetes en DVD, vinc aquí, poso el cursor format DVD
i clico sobre filtre automàtic i en seleccionarà totes les pel·lícules que el seu format és en DVD. Ara, si jo vull capturar aquesta pantalla de la selecció que, del filtre que he fet, la forma és utilitzant l'eina recortes o tisores o qualsevol altra forma de capturar la pantalla. L'eina recortes, li dic archivo nuevo recorte, llavors aquí a Modo li dic recorte rectangular i vinc aquí i ho retallo. Això ho guardaré com a arxiu, guardar como, pel filtre 1 i ho guardo, d'acord? Ara, anem a veure què més hi ha per aquí. Aquesta seria la primera activitat, que vosaltres les copieu totes i heu de fer les pel·lícules anteriors a 1990. Imaginem que jo ara vull que en tornin a sortir totes les pel·lícules que tinc a la taula i que, abans de fer el filtre. Suprimeixo el filtre clicant aquesta icona d'aquí i en tornen a sortir totes les pel·lícules. Imagineu que jo vull treure les pel·lícules anteriors a l'any 1980. Ho faria amb el filtre aquest, filtre estàndard. Filtre estàndard, quin càmera agafar? El camp any. Què m'interessa? Que sigui abans de 1980. Per tant, això vol dir més petit de què? Del 01, 80 o 1980, que automàticament m'ho posarà en aquest format. I li dic d'acord. Llavors aquí tenim les pel·lícules abans de 1980. Fixeu-vos que vosaltres us demana les pel·lícules abans de 1990. El mateix, una vegada ho he fet, capturo la pantalla amb l'eina recortes per després enviar-la. Això seria la tasca pel·lícules. Posteriorment tinc de crear una altra base, una altra taula dins de la mateixa que he fet anteriorment, en què recolleixo l'intèrpret i la nacionalitat, val? Que és aquesta taula d'aquí. Aquesta seria numèrica, enter, de tipus enter. Aquesta seria alfanumèrica, barxat, barxar, barxar. I el que tinc de fer jo amb aquesta taula d'aquí és ordenar de forma que el camp cognom sigui de manera ascendent i el camp nacionalitat de forma descendent. Això ho farien de la següent manera. Imaginem que anem a fer que el títol sigui ascendent i el director sigui descendent. Vinc aquí, ordena, i li dic el nom del camp, que el nom del camp serà títol, i aquest me demana que sigui ascendent. I aquest altre, i aleshores, vale, primer ordeno aquest i després dins de l'altre ordeno el director, que sigui descendent. I d'acord. Llavors, primer seria BC i després, si estigués dividit, si aquest Blade Runner estigués duplicat, me sortiria de forma ascendent, ascendent la nacionalitat. I faig el mateix, capturo la pantalla i ara us ensenyaré com tinc d'inserir les pantalles capturades. Una vegada fet això, guardaré la base de dades, fitxer anomena IDESA, i això la guardaré com amb el meu nom i cognom. Una altra vegada amb el meu nom i cognom, Andreu Cortín. Aquí hi haurà les dues taules. Aquest serà el fitxer que jo hauré de transmetre, d'enviar, i ara entraré com a alumne, perquè mireu com envio la captura, les captures de pantalla. Baixo baix de tot, tecla fin, afegeix la tramesa. Llavors, per un cantó era enviar el fitxer de la base de dades amb les dues taules i per l'altre cantó, aquí dalt, era inserir les imatges dels filtres que he fet. Filtre 1, pel·lícules anteriors a 1990. Per exemple, eh? I aquí clico, aquí on posa imatge, navega
Penja un fitxer, tria un fitxer i vaig a buscar on t'he guardat la imatge. I clico aquí i penja aquest fitxer. I s'empenjarà la imatge. La imatge, aquí que posa mira automàtica, 1733 per 277 és immensa, 1733, perquè jo estic treballant amb un ordinador que té molta resolució. Això ho deixem a 600 i la mira me la farà automàticament i deixa la imatge. La descripció no és necessària i deixa la imatge. I aquí posaria l'altra imatge. I aquí posaria el fitxer, tria un fitxer i vaig a buscar el fitxer de la base de dades que l'he hagut guardar aquí, vale? El fitxer Andreu Ortín, que és el que, i l'enviaria aquí. I amb això estaria feta aquesta segona activitat. O sigui, recordeu sempre d'aplicar des dels canvis.